Shalom. Aquest vídeo es titula La genètica de la moral. Hi ha hagut dues preguntes al llarg de la història, sobretot més recentment a partir de la il·lustració, que han amoïnat la humanitat. Una és si realment la genètica determina el desenvolupament d'un organisme, i la segona, si una persona té lliure albir, una persona té llibertat de decisió. Ara veurem com la resposta a les dues preguntes estan relacionades. Sobre la primera, de si la genètica determina l'evolució d'un organisme, en realitat el que passa és que la genètica és una informació que hi ha acumulada en l'ADN, i aquesta informació es pot expressar o no, depenent de com la persona es comporta, depenent de com la persona s'alimenta, com descansa, quines coses aprèn i quines coses estudia, quines sensacions experimenta, etc. De la mateixa manera, a nivell de la moral, també la persona té davant seu dues opcions, té l'opció del bé i l'opció del mal, però l'opció del bé sempre és real, mentre que l'opció del mal és potencial. De manera que aquesta opció del mal és determinada segons les decisions de la persona. De la mateixa manera que hem vist que les decisions de la persona en la seva vida quotidiana determinen si la genètica s'expressarà o no. Així hem vist que està relacionat la genètica i la moral, i per tant hem titulat el vídeo La genètica de la moral. Moadim Lesimcha i Shabbat Shalom.